Arnau, deixa'm en pau. Pataplof. Ningú m'entén. Hola, sóc l'Anna de Santiago i avui descobrirem la història de l'Arnau. M'acompanyeu? La llum dins del núvol de l'Arnau. L'Arnau tenia 11 anys i des de feia temps se sentia com si visqués sota un núvol gris. Era un nen de cabells castanys embullats, amb pigues a les galtes i una mirada inquieta que no deixava ningú indiferent. Però darrere d'aquella mirada amagava una cosa que molts no sabien, un gran sentiment de frustració. Estava convençut que tothom estava en contra seva. Els professors sempre li posaven deures massa difícils. Els seus companys de classe li semblaven freds i poc amigables i fins i tot els seus pares els feien enfadar amb les seves constants peticions. Posa't les sabates, recull la motxilla, ajuda el teu germà petit... Però el que més l'amoïnava era en Gerard, el mestre d'educació física. Sempre l'estava cridant i cridant. Arnau, concentra't! No parlis mentre expliquem les normes. Fixa't bé en el que fan els altres. Per a l'Arnau, cada classe de gimnàs era un suplici. Se sentia observat i jutjat. Mai era prou bo. A casa, la situació no era gaire millor. Quan la mare li demanava ajuda, ell responia de mala gana o feia veure que no l'escoltava. I quan el seu germà petit, el Martí, volia jugar amb ell, l'Arnau sempre li deia: «No, deixa'm en pau, vés a molestar algú altre». Cada vegada que anava al llit, sentia que el món s'havia confabulat per fer-li la vida impossible, però al mateix temps no sabia per què se sentia tan sol i enfadat. Un divendres al matí, quan l'Arnau encara estava amb l'uniforme arrugat i buscant les sabates sota el llit, la seva mare li va dir: «Arnau, avui no et podrem portar a l'escola. Hauràs d'anar-hi sol, d'acord? Però, sisplau, fes les coses amb calma. Pensa en tot el que t'hem ensenyat i recorda que el món no és un lloc tan dolent com et sembla». Ell no va respondre. Es va posar les sabates, va agafar la motxilla i va sortir per la porta sense dir adéu. Pel camí, mentre caminava sota el cel gris, el seu cap es va omplir de pensaments negatius. El mestre d'educació física segur que avui em farà quedar malament. La mare tampoc no m'entén, ningú m'entén. Quan va arribar a l'escola, al gimnàs, en Gerard ja l'esperava, amb el seu xiulet penjant al coll i el somriure d'orella a orella. Va dir amb entusiasme: «Avui farem una cursa d'obstacles per equips. Treballarem junts per ajudar-nos a superar les proves. Recordeu, no importa qui sigui el més ràpid, sinó qui ajuda més al seu equip». L'Arnau va sospirar profundament. Genial. Un altre joc per demostrar que no sóc boja amb res, va pensar. Durant la cursa, cada equip havia de saltar tanques, fer equilibris sobre una barra i passar una pilota d'un costat a l'altre, sense que caigués. L'Arnau, distret i encara rumiant sobre les injustícies de la vida, va entrebancar-se amb una de les tanques. Va caure a terra amb un gran pataplof i va fer que el seu equip perdés temps. Es va aixecar ràpidament, esperant que els seus companys el critiquessin o es burlessin d'ell. Però el que va passar el va sorprendre. Un dels seus companys, el Pau, li va dir amb calma: «Tranquil, Arnau, podem recuperar-nos. Va, anem junts». I en Gerard, que ho havia vist tot, es va acostar i li va dir: «No passa res, Arnau. El més important és no rendir-se i seguir ajudant el teu equip. Tens una altra oportunitat. Som-hi!» Per primera vegada, l'Arnau es va sentir estranyament alleugerit. En Gerard no el va cridar ni l'havia culpat, i el Pau
tampoc havia fet cap comentari desagradable. Potser tots no estan en contra meva, va pensar. Aquella nit, l'Arnau va començar a reflexionar. Per què em sembla que tothom em tracta malament? És perquè realment ho fan o perquè jo penso que ho fan? No estava segur de la resposta, però sabia una cosa. Potser, i només potser, no havia estat gaire just amb els altres. L'endemà va decidir provar una cosa diferent. Quan la mare li va demanar que recollís la taula després de dinar, no va remugar. Quan el Martí li va demanar ajuda per acabar un dibuix, va seure amb ell i li va explicar com fer-lo. El seu germà petit va somriure i li va dir: «Gràcies, Arnau! Quan jugues amb mi m'ho passo molt i molt bé». A l'escola, durant una classe de gimnàsia, va decidir animar els seus companys. Quan algú fallava li deia: «No passa res, a la següent ho faràs millor». Aquella actitud va començar a canviar-ho tot. Els seus companys semblaven molt més propers, els professors més comprensius i fins i tot el món li semblava menys hostil. Un dia, després de classe, en Gerard el va cridar abans que sortís del gimnàs. «Arnau, t'he de dir una cosa. He notat un canvi amb tu últimament i m'alegra molt veure com estàs treballant en equip. Tens un gran potencial, però el més important és que estàs aprenent a confiar en els altres i a confiar en tu mateix». L'Arnau es va quedar callat, però per dins sentia una calidesa que no sabia com explicar. Va somriure una mica tímid i es va sortir del gimnàs pensant en les paraules del Gerard. Aquella nit, mentre estava al llit, mirant al sostre, va tenir una revelació. Potser el problema no era tothom del meu voltant. Potser el problema era com jo mirava les coses. Va entendre que, quan tractava els altres amb respecte i amabilitat, rebia el mateix a canvi. I, el més important encara, quan deixava anar el seu ressentiment, se'n sentia més lliure, més lleuger i molt més feliç. Des d'aquell dia, l'Arnau va començar a veure el món amb uns altres ulls. No era perfecte i encara hi havia dies que se sentia enfadat o frustrat. Però ara sabia que tenia el poder de canviar la seva actitud i amb ella la manera de com el món el responia. I així, pas a pas, l'Arnau va començar a caminar cap a una vida més plena, amb menys núvols grisos i molta més llum. Moltes gràcies per acompanyar-me. Fins la propera.